Diuen que a Lloret de Mar hi ha lloretencs des de fa milers d'anys. Potser perquè fa milers d'anys que tenim la millor platja verge del Mediterrani. Diuen que a Lloret hi conviuen 102 nacionalitats diferents i 56 llengües. Som un poble divers i obert. Diuen que fa anys Lloret va ser un refugi LGTBI. Sempre hem fomentat la llibertat i la igualtat. Diuen que un lloretenc va anar a Cuba i va posar de moda el daiquiri i que un alemany va venir a Lloret i va inventar el tot a 100. Sempre hem estat un lloc d'anada, tornada i benvinguda. Diuen que el corb marí tria les nostres platges per niar-hi i que molta gent tria els nostres hotels i càmpings per celebrar-ho. Diuen que un dels millors futbolistes de la història va fer penya a Lloret i que el cantant llatí més popular va revolucionar Lloret més d'una vegada. Som un poble actiu amb un nom que té rotllet. Diuen que Lloret es boga i no es rema. Potser per això els lloretencs boguem tots en la mateixa direcció. Diguin el que diguin, som molt de Lloret.